És la segona agressió greu que pateix Toni González en menys d'un any. Una moto que no volia esperar mentre feien una assistència a un boix li va passar per sobre. Va estar 6 mesos de baixa i 4 dies després de tornar a la feina ara fa una setmana en una atenció a un pacient amb urgència psiquiàtrica es va veure obligat a immobilitzar-lo després que propinés una puntada de peu al cap de la metgessa. Tanto el padre como la madre más, me da muchas patadas en la cara, me muerden en ambos dedos, uno de ellos lo tengo bastante mal, me muerde los genitales, veo como la señora se va para adentro y viene con un arma blanca. Cuando yo veo eso intento levantarme porque pienso que me van a matar. De la investigació del 061 es desprèn que des de Centraleta van activar la policia en rebre la telefonada d'assistència, tal com exigeix el protocol, i afegeixen que els familiars van afirmar en 6 ocasions que el pacient estava tranquil. Digo que sí, la policia està ja enviada. I me dicen que no, que el pacient està tranquil i que no hace falta presència policial. Més enllà d'aquest cas, les agressions al personal sanitari estan a l'ordre del dia. Las agresiones es algo constante en nuestro trabajo. No hacemos formación para poder repeler este tipo de agresiones y es lo que demandamos con urgencia. Antoni ha denunciat a la policia l'agressió, però encara no han detingut a ningú. Estoy muy dolido y psicológicamente estoy hundido. Me duele más psicológicamente lo que tengo que no lo que tengo... Assegura que l'empresa encara no li ha facilitat assistència psicològica i que de moment l'haurà de pagar de la seva butxaca. Contrata un servicio de psicología, lo que tú quieras, un gabinete, lo que tú quieras.